Hola, benvinguts i benvingudes al B2A, From Business to Audience, al nostre canal d'Europa Creativa Mèdia Catalunya. Aquest cop visitem la programació del Festival Internacional de Cinema de Cannes. La molt competitiva secció oficial del festival ha seleccionat a concurs la darrera pel·lícula del director català Albert Serra, Fiction, una coproducció a quatre entre França, Espanya, Alemanya i Portugal i un film que compta amb el suport mèdia a la distribució. Albert Serra és un director i productor de cinema que ja, amb el seu segon film Honor de cavalleria, va arribar a Cannes el 2006, i la seva meravellosa acollida el va convertir en referent dins del cinema d'autor europeu contemporani. La participació dels seus films en festivals com el de Locarno, entre molts d'altres, seria també decisiva en la seva trajectòria com a cineasta en aquests anys. El 2008 tornaria a Cannes per presentar El cant dels ocells, la seva tercera pel·lícula. El 2016, La Croiset, El cri de Benou amb la mort de Lluís XIV, una coproducció entre França, Espanya i Portugal. La seva primera pel·lícula rodada en francès i amb suport mèdia a la distribució automàtica. A banda dels títols importants en la seva filmografia, com ara Història de la meva mort al 2013 o Liberté al 2019, que va participar a una certa mirada de Kant, per anomenar només alguns títols, trobem també un projecte en desenvolupament, I am an artist, que va rebre suport mèdia per Underground Films l'any 2013, en la seva fase de desenvolupament. Per tot això, ens va semblar molt adient aprofitar el poc espai que Albert Serra tenia abans de marxar a Kant per poder xerrar amb ell. Per continguts, per coproduccions, per reconeixement, com va esdevenir aquesta relació recíproca amb França? Indiscutiblement ha esdevingut en el temps. No tinc cap reciprocitat perquè, vull dir, que no tenia... Jo vaig dedicar-me al cine de la manera més atzerosa i per casualitat, com aquell que diu amb el digital. Sí que per, diguéssim, com diria, per bagatge personal sempre m'havia interessat molt, sobretot, en especial, la literatura francesa. Però tampoc ho havia estudiat més. Era una afició personal o reflexió profunda, però, però, bueno, que tampoc sortia del de lloc concret. Uh, sí que també això a nivell cultural en general sempre s'ha sabut no, que és el país d'Europa doncs, que dona més importància als aspectes aquests de, les arts, de la literatura, etc. No? I en el context específic del cinema d'autor tothom sap doncs, que és el gran país on es fan totes les entitats del centre de les coproduccions, on es distribueix encara aquest cinema a les sales perquè el, doncs, el públic de tota França, no solament el públic parisenc, pugui anar-la a veure. Llavors, és una suma d'elements que ho han portat així. Però vaja, crec que l'element essencial és el tipus específic de pel·lícules que faig amb, relacionades amb el cinema d'autor i l'interès tradicionalment doncs, seriós i, i prolongat en el temps que aquest país ha manifestat per aquest tipus de cinema. Charles Tesson ens parlava de la tonalitat pròpia del cineasta, més enllà de la tècnica. Existeix un touch serra, sovint original i provocador, a la manera d'explicar històries? No, i tant. No, no. bueno, és el que tradicionalment s'ha conegut com a estil, no? I crec que això doncs, defineix una personalitat artística, defineix fins i tot, sobretot a partir del digital, no? una metodologia de treball, no? l'haver-hi involucrat tanta, tanta gent a nivell de, de purament de rodatge, a nivell de plantejament de, de, de concepte de pel·lícula, a nivell de finançament, a molts de nivells pot, pot arribar a això, a generar una metodologia pròpia que s'adapta específicament i molt concretament a cada projecte. No? I aquesta és la riquesa del cinema europeu en general. Des del meu punt de vista, i per contradir-te una mica, encara es fa d'una manera massa tímida. No? I eh, jo crec que si és el que ens diferència del d'imaginaris doncs molt més establerts, potser molts més potents icònicament, però amb menys diversitat, potser amb menys complexitat, fins i tot m'atreviria a dir, amb menys riquesa, no? amb menys subtilesa que, que el nostre, doncs per què no apostar directament amb això i per què no fer-ho amb menys timidesa? No? Eh, crec que des de les institucions europees actualment i sobretot en els últims anys, per la meva petita experiència, hi ha un excés de, de timidesa, sobretot per la pressió del políticament correcte, no? que això fa que molts de projectes que siguin agosarats formalment però que no s'adscriuen amb una temàtica pues, perfectament acceptable i de consens, etc etc, pues, tinguin més dificultats. No? Això ho trobo una mica desagradable, perquè d'alguna manera el que ens ho feia propis ja no ens fa propis. Llavors, per tenir aquestes pressions i aquesta autocensura prèvia, ja ens anem als Estats Units que almenys hi ha diners. No? no sé, és un tema complex, evidentment, l'estem aquí simplificant, l'estem reduint a, a poca... no? A poca... bueno, a simplificacions que, que s'haurien de matisar, no? Però una mica és així. Mèdia dona suport a festivals amb programació europea. Quin ha estat el paper dels festivals a la teva carrera? com a cineasta, tens una pel·lícula i un festival determinant, com a punt i a part, que t'hagi portat un reconeixement més ampli per part de la crítica i per extensió d'altres festivals? vaig ser una mica afortunat en aquest sentit i sí, el festival va ser el Festival de Cants en aquell moment, en la quinzena de realitzadors del 2006, que era molt interessant això, penso que coincidien dos aspectes en aquell moment, eh, uh, un és que era abans de la crisi, que va esdevenir, pues, va començar el 2007, però es va sentir fortament a partir del 2009-2010, era un món, per la gent que no ho recorda, completament diferent a tots els nivells, a nivell sobretot això, de, de la indústria, de, de l'alegria, de, de moltes coses, i també coincidia aquesta època prèvia en a, en a la crisi del 2007-2009, etc, amb l'aparició del digital. Aquests dos elements, no la consolidació, aparició de de, de la idea això, de això, el do tu mateix, el do it yourself que va obrir eh molt a la, això, ja les metodologies que deia abans, les formes, les ambicions, no? L'accés de, de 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 gent anònima, no? a la possibilitat de fer cinema, l'aparició de cinematografies abans desconegudes d'arreu del món pues que, que tenien, com s'ha demostrat, no? gent molt vàlida i gent molt interessant. I això va conviure durant un temps de manera totalment natural amb, a, amb la indústria més clàssica del 35. De mica en mica això també, a causa de la crisi potser, el conservadorisme general, políticament correcte, si tornem al tema, eh, bueno, s'ha tornat convencional i el que, era, el que podia haver representat l'aparició del digital s'ha pues, anat integrant o assimilant a la fabricació de pel·lícules més normals de cinema, fins a aquesta degradació última, que són les sèries de televisió, que ja, vull dir, exportar el cinema antic encara pitjor, per si ja no fos prou desgraciat tot el que vam viure els 80s i els 90s amb el cinema més o menys acadèmic d'autors que ningú recorda, ara resulta que hi hem d'afegir les sèries. Trobem títols de la teva filmografia distribuïts per Europa de la mà de mèdia distribució per la seva estrena en sala. Mèdia aposta tant pel suport d'Estrena en sala com per a la promoció en plataformes. Creus que les plataformes, sí o sí, hauran també d'especialitzar-se en el cinema d'autor? És una pregunta difícil de contestar. No sabria exactament com dir-ho. Uh, a veure, uh, sí i no. Uh, D'alguna manera sembla que, similar-se al que fan els altres, pues, eh, no, és un bon, no és una bona manera per diferenciar-se d'aquesta mateixa gent, o sigui, fent el mateix que fan ells, i semblaria que l'experiència ja no intel·lectual, sinó purament física, purament estètica, potent, pues això es dona en unes condicions no? De, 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 que permeten que dintre de la pel·lícula i a dintre de les imatges hi entri realment una complexitat de la percepció i això demana una mica la gran sala. Per tant, és, contradictori, sembla que es necessita perquè és una manera d'accedir a la informació i que majoritàriament doncs, les noves generacions que no estan acostumats, que no tenen el poder adquisitiu per poder descobrir aquestes pel·lícules, ni tan sols perquè la indústria no està muntada d'aquesta manera, perquè no els distribueix, doncs, puguin accedir a aquest tipus de contingut i això sembla necessari, sembla formatiu, no?, per tota una nova possible generació d'espectadors i de creadors, però al mateix temps sembla també això, no? una, un altre pas potser un altre pas cap al final, vull dir, un altre pas que és el principi del final, no? per, per, la pròpia, això, per la pròpia renúncia a, a simplement separar-se i a, almenys, no ho sé, s'ha de morir, morir en dignitat, que no pas eh, de manera, no? no pas a se per tenir una agonia molt més lenta però també segura. El programa Mèdia té clar el sentit de col·laboració transfronterera del cinema europeu. És la coproducció, com en el cas de Pacifiction, crucial? No és clau, és imprescindible. Si tu mires, per exemple, el Festival de Canç, doncs de totes les pel·lícules que hi ha competició en en regarda, totes, absolutament totes, són coproduccions. Això, que jo soc un pioner, no diria un pioner de les coproduccions, perquè hi havia molta gent que en feia, evidentment, però un pioner de fer cine d'autor d'aquesta manera després del digital, amb uns mitjans molt més baixos, però que alhora es podien, diguéssim, aprofitar de petites quantitats no hi ha de grans quantitats o de, de quantitats mitjanes de pel·lícules que entren dintre del sistema i obtenen grans ajudes a cada país. No, sinó de petites de pel·lícules que podien obtenir una regió, una ajuda d'una regió, França o no sé què, no? que no era encara aquesta cosa que jo també, de la qual ara potser participo més, no? d'una finalització més establerta, però que abans això era molt important. I vaig ser dels pioners que això ja ho van fer-ho i ho van veure. Eh, I la gent, continuava, per exemple, el 95%, per això no arribaven mai enlloc tant les pel·lícules subvencionades per l'ICA o per l'ICEC. Rarament teníem alegries en aquest sentit de pel·lícules amb difusió, simplement perquè no hi havia cap tipus d'intercanvi estètic, econòmic, eh, vull dir, de concepte formal, eh, de diàleg, ja diguem això, no? de diàleg amb altres cinematografies i amb gent que estava molt més avançada. Vull dir, al contrari, encara avui la llei eh, no està preparada, la llei de, de, tant de, de, de Catalunya com d'Espanya, de, de, de l'estat espanyol, no està preparada per les coproduccions i et surts molt penalitzat. I et trobes en paradoxes molt... D'entrada, per resumir, tu després ho resumeixes com vols, hi ha una paradoxa molt gran que és que encara les coproduccions estan basades en el finançament que porta cada país no? Però, clar, això no es correspon a vegades estrictament amb el, amb el grau de despesa que assumeix cada país o que hauria d'assumir. Jo puc fer una pel·lícula d'autor i per fer-la tinc necessito molta gent del meu equip, que són per casualitat pues, catalans o espanyols, el que siguin, i en canvi la financiació potser per un projecte determinat que jo puc trobar a Espanya és eh, limitada. Eh, per tant, com, eh, vull dir, jo tinc que fer un, sembla com una incompatibilitat, un impossible, no? Tornem a un altre tema l'elasticitat amb la qual Mèdia, eh, diguéssim, dona suport als projectes, com en general a les institucions, però sobretot, especialment aquí, que és una elasticitat molt feble i que diria que és una rigidesa molt gran, eh, no té res a veure amb la realitat del, del món. No? Vull dir, fins fa quatre dies la intensitat pública, fins fa un any, si no arriba a ser pel Covid, la intensitat d'ajudes públiques a Catalunya i a Espanya era del 60%. Ja m'explicaràs tu Vull dir, si no te compro una pel·lícula de televisió espanyola com una pel·lícula de cinema d'autor l'any 2020 o 2021, pot obtenir, diguéssim, pot generar ingressos per, per, pel 40% del que ha costat. Vull dir, si no tens pues, la sort de tenir això en una minoria, quan a tots els països d'Europa vull dir la intensitat per pel·lícules de cinema d'autor estava al 80%. Encara ara no està al 80%, està al 75% en segons quins casos. Vull dir, coses de, de gent que no entén Eh, com funciona el món i, de fet, la prova està aquí, a competició, cans quantes pel·lícules hi hem tingut, vull dir, a part de l'Almodóvar, ningú, perquè són gent que viuen a part, vull dir, viuen a part i, i la llei no reflecteix precisament aquesta realitat molt més volàtil i que encara ho serà molt més i que fins i tot serà una realitat molt més audaç i jo penso que, que això, mèdia, podria ser més pionera d'establir una mica més d'això, d'elasticitat de, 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 de i no tant tampoc de, de consens com hi ha ara entre països i, la manera en com se seleccionen els projectes amb representants de cada país, ho sembla una mica Eurovisió, això. Vull dir, eh, uh, entén-me, eh, uh, saps? Ara jo d'això, això, i, uh, i sempre pues, amb una cosa molt de consens, i trobo que es podria ser molt més audaç, i no sé, i sincerament, en alguns casos se, n'és, eh? però es podria ser molt més, no? I, i, i encara patim les conseqüències dels famosos europudding, que encara existeixen i que són simplement com produccions sense sentit, de gent que sí que va ser molt llesta i que no van ser, eh, van ser pioners molt abans que jo i vull dir, tots viuen en cases així, en palaus i tal i que, vull dir que, vale, però per això va anar bé, però pel cinema tampoc no, no va anar tan bé perquè no van fer grans obres amb això, no? Més aviat eren conegudes per, per la seva escassa qualitat i d'això, pues, la Unió Europea va ser culpable i, bueno, va ser partícipa durant molts anys, no? Creus que el cinema autoral europeu té una altra mirada i uns altres valors, sobretot de diversitat, amb els quals educar i fomentar la cultura audiovisual per a les futures generacions d'espectadors? Creus que com a cineasta ets un bon representant d'aquest ideari? Considero que sí. Considero que això és tímid, perquè si ho compares, per exemple, amb el món bon anglosaxó, posem Anglaterra, països importants, eh? Passem, deixem a part Canadà, potser, però posem Anglaterra, posem Estats Units, posem Austràlia països teòricament civilitzats, entre cometes, però que a nivell vull dir, de cultura visual i de cultura cinematogràfica i d'imatges estan molt malament. No? I comparat amb això, evidentment, tenim tota una tradició que ja és molt més diversa per, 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 per el nostre, perquè el nostre passat és molt més divers també i perquè ve de molt més lluny i perquè inclou pues, doncs, moltes més capes i moltes més coses. Eh, clar, això no es pot... Eh, no? Malauradament, la Unió Europea es va construir sobre una base molt econòmica que no tenia tant en compte això i el primer que es va fer va ser una unió econòmica tinguent en compte poques, poques altres coses. No? I això n'és una mica una conseqüència que sí, clar, vull dir, vulguis o no, per poc bé que ho fem sempre serem diferents, eh, però hauria de ser molt més. No? I, hi ha casos eh, de realitzadors, jo em considero, vull dir, això, representant d'aquesta diversitat i d'aquesta eh, mobilitat, diguéssim, mental i cultural. Però, però vaja, tampoc n'hi ha tants, eh? també és una mica paradoxal, perquè també es perd el sentit de cinematografia, i això amb el cinema d'autor és molt important, moltes vegades. No? no és important industrialment, com ens volen fer creure, però, contràriament, a nivell personal i, i creatiu, sí que pot ser important. No? I tenim l'exemple de la gran majoria de, sé, de grans realitzadors eh, iranis, japonesos, que tots coneixem, la pitjor pel·lícula que han fet és quan l'han fet a França o fora del seu context, no? moltes, la majoria de les vegades. Per tant, eh, vull dir que hi ha una mica, jo crec que Europa com millor estava era una mica això, no? en, la seva, en la seva profunda diferenciació, la seva profunda diversitat, no? i alhora pues, doncs, eh, bueno, fent, fent sentint-se partíceps d'una Europa que no és necessari no té per ser ni una Unió euro Europea ni té perquè ser una cosa administrativa, no? que potser és positiu, però que no pot deixar l'altre de banda, que, que per mi és la base i és el més important això sense l'altre no té cap sentit i per tant, i ja et dic, i en veiem les conseqüències de que bueno, moltes vegades això es, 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 es dona suport a moltes coses que porten el nom d'europeu però només el nom Quina importància li dones a la fase de desenvolupament dels vostres projectes? Ja, eh, és molt important però eh, encara una altra paradoxa és molt important però eh, el cinema d'autor tampoc es s'hauria de pensar tant i tant. Quan es pensa tant, és a dir, quan hi ha tantes fases en, o tanta gent o tanta discussió al voltant d'una producció, es dona la paradoxa que neixen pues, bueno, una mica, jo diria, que mortes. No? I malgrat que puguin semblar pues, molt ben fetes, etc, des d'un punt de vista estricte, autoral, formal, etc, eh, pot ser contraproduent. No? I eh, un altre cop el mateix. Hauria de ser més arbitrari tot això. Hauria de ser més arbitrari, més lliure i no... Eh, el tema del pes del guió per mi és, una gran, és un gran desastre perquè, eh, bueno, i això, bueno, he posat mil exemples i sí, que, exemples que tothom entendrà. Tu llegeixes un guió de l'Almodóvar sense saber què és ell que ho dirigirà i et pot semblar, vull dir, una, vull dir una cosa, si no t'ho diuen que, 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 és una cosa... Clar, tu li apliques el seu estil, el seu concepte i això es desenvolupa. Però per explicar què vull dir, jo ja sé la pel·lícula que sortirà o si és un tipus de pel·lícula, a mi no em calen, vull dir, 50.000 desenvolupaments i discussions si fos el producte de l'Alma d'Ovar per entendre exactament, eh, saps, tinguent aquella idea com això acabarà donant eh, lloc a una pel·lícula interessant, no? Clar, eh, es basa, evidentment, un cop més per aquesta suposada equanimitat, equitivitat, Eh, aquesta anàlisi objectiu, que és una espècie de, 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 de càncer des del meu punt de vista, que està a tots els països, menys a França, curiosament, on les coses no s'analitzen d'aquesta manera, ni els comitès a l'hora de valorar els projectes no tenen res a veure amb això de posar puntuacions, ni amb coses d'aquestes, és sí o no, i es basa en discussions i punt no? i aquí això dona possibilitat a que tinguin grans autors que continuen en, en, en actiu, rebent ajuda per, per fer els seus projectes des del radicalisme, més, més vull dir de l'Iran que et puguis imaginar no? si això s'hagués hagut de puntuar que el cap d'aquests projectes, ni fins i tot una pel·lícula de l'Almodóvar, segons aquests criteris en què es puntua ara l'IFEC, per exemple, o l'ICA cap d'aquestes pel·lícules, sense saber que és ell, i diguéssim, sense fer trampa, no? per entendre'ns, en el sentit de... Eh, uh, eh, uh, uh, diguéssim, projectant tots el que seria aquella pel·lícula sense poder fer aquest exercici i realment a cegues, cap d'aquests projectes, ni, ni la diversitat europea, vull dir, podria entrar per cap costat en, en aquestes comissions de valoració. Això, vull dir, és així. I vull dir, qui no ho vegi així s'equivoca. Jo he sigut president de, de l'Associació de Productors durant molts anys i vull dir, això eh, ha sigut un combat personal meu i de poca gent perquè la gent és bastant ignorant, per dir-ho clarament, i no se n'adonen fins i tot de que molta gent que pretenia defensar aquest cinema d'autor al final l'estaven enterrant amb tota aquesta pretesa objectivitat i economitat a l'hora de valorar els projectes que només valora qualitats que no tenen res a veure amb l'autoria la, ni, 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 ni amb la qualitat estètica ni amb la recerca formal. Moltes gràcies, Albert Serra, per fer lloc a la teva agenda moments abans de marxar cap a Can i desitgem molta sort en la fita d'aconseguir la Palm d'Or. En nom d'Europa Creativa d'Est Media Catalunya volem agrair la Montse Triola d'Underground Films i també l'Elisenda Rius i en Ramon Dilla de la Universitat de Barcelona que ens van cedir amablement el seu espai per fer possible aquesta entrevista. Gràcies i us convidem a veure el B2A dedicat a Charles Tesson i a la Setmana de la Crítica de Cannes.